20.000 metres quadrats dedicats a gaudir dels sentits. La Fira Gastronòmica de l'Alcúdia celebra la seva 24a edició amb una àmplia participació. 50 expositors amb tot tipus de productes gastronòmics vinguts d'arreu del país. Són en aquestes 24 edicions i la fira cada any se reinventa. Jo no sé el president Lluís Rivera com cada any s'estrava algun as de la mànega, però cada any ens sorprenen algo nou. Però sobretot la fira, l'èxit que té és que apropa al carrer, apropa a tota la gent, productes que seria difícil trobar-los a l'abast de tots. Vens així, es trobes, es tastes, es pots comprar. Van a ser 4 dies frenètics, van a visitar milers de persones de l'Alcúdia, de la comarca, jo diria de tot el país, i són 4 dies de festa, perquè a més a mi m'agrada sempre dir que la gastronomia és cultura, ja fusió de cultura i gastronomia, així és, té un ensamblatge perfecte. I és que els productes que els visitants poden degustar i comprar fins al pròxim 9 d'octubre canvien cada any. Una fira que consolida el punt tradicional i que inclou novetats en cada edició. La fira és una festa. Sempre hem plantejat la Fira d'Alcúdia com a fira i festa, no? I enguany li hem sumat verbenes, discomòbils, paelles, gegants per a celebrar el 9 d'octubre. Intentem consolidar el que tenim i incorporar algunes coses noves, no? Milers de persones s'han apropat a l'Alcúdia per gaudir d'aquesta fira, fins i tot nombroses autoritats i alcaldes de pobles veïns. La veritat és que estic molt contenta d'assistir a aquesta fira, que no havia tingut encara l'oportunitat de vindre molt consolidada. Abans m'ho deia l'alcalde, 24 anys ja, celebrant aquesta fira, en el que és el moment també que tots puguen exhibir els seus productes amb orgull, no? Tota la tasca que fan per elaborar tots els productes que avui ens mostren i que podem tastar demostra clarament la grandesa, no?, de la nostra terra. Productes de Tous. Fem tres tipus de cervesa, que són la d'Orange, que és en taronja, la Reserva Imperial, que és la marca de la casa, que és la que se diu, i una IPA que ha ficat el nom de Tous, que és una cervesa molt especial. I han fet uns micalets. Es fem de canella en taronja i coco, xocolata en coco, pato en taronja i jamón en taronja. Bunyols fets per les ames de casa Tírius de l'Alcúdia. De bon dematí a les 9 i mitja estem així per preparar-ho tot ja. Fent el rotllet que fem freixis, que són els típics del poble, i ara el bunyol. Això és el que nosaltres fem. Formatges elaborats en Albal. Portem tota classe de formatges. Tenim unes novetats ara des de fa un mes. Tenim el formatge d'ovella al Pedro Ximénez, que és en vi, el formatge en trufa, que està boníssim, el formatge en herbes i el formatge en pimentó. Els quatre són d'ovella. A part de tot això, portem el que fem, bueno, ho fem tots nosaltres, el formatge de cabra, de servilleta, que va guanyar el premi del millor formatge del món. I com no, caqui amb denominació d'origen Ribera del Xúquer. En aquesta caseta podem trobar pues, suc de quequi, cervesa de quequi, quequi deshidratat, i meló, pues, meló deshidratat. Per això pregunten molt, perquè és algo que és nou. També una àmplia oferta tradicional de carns i embotits casolans, saladures, dolços i pans artesans o bodegues valencianes que ja tenen la seva clientela fidel a esta fira i que cada any intenten aportar noves propostes de qualitat.